Ha arribat el moment de tornar a posar-se les polaines i córrer durant 6 dies pel desert, 240 quilòmetres. Enguany ganes de partir no en tenim moltes, perquè de fet sabem que ja sabem el que vam trobar l'any passat. I es va trobar una prova molt dura, però el primer dia ja va creuar la meta tercer, el segon quart, i la gent va començar a crear-se unes expectatives que el varen estressar. Cada dia estar allà davant, això, vulguis o no, me creava molta pressió. No sé, per així que se fa una cosa, una boia molt grossa i ja de can Rajó, m'he trobat que Miquel Capó no me podeu demanar que faci més. Al final, l'any passat va acabar tercer de la general. Enguany s'entrena per un repte diferent, el de la classificació per equips. El portuguès Carlos Sá i l'italià Filippo Solaris volen acabar amb l'hegemonia dels equips africans i li han demanat a en Miquel que participi amb ells. Són gent de molt de nivell i després jo seríem més escomodint que me pot anar bé o no me pot anar bé i podem estar allà o no podem estar. Ara falta veure si el cos se li ha recuperat un mes després del rècord de les 24 hores sobre cinta. Va fer 247 quilòmetres. Hem de ser realistes, un que faci 247 quilòmetres i cap d'un mes va córrer un altre carrer de 100 quilòmetres, menys que com ho farà. Aquests dies ha posat els músculs a to. A títol personal, es marca com a objectiu acabar entre els 10 o 15 primers. Estirem allà la línia de sortida i quan diguin preparar l'istó ja veurem com està Miquel per tirar cap endavant o per fuixar un poquet. Aquestes imatges d'en Miquel les va gravar l'any passat David Sánchez. No para el tío. Una bestia. Enguany la delegació illenca s'amplia. En David repeteix participació, ara amb la seva dona, i també hi anirà un menorquí, Raül Riudavets.